El film Balomanó la Roca va empatar aquest dissabte 28 gols contra el Mislata i va trencar d'aquesta manera una ratxa de 4 derrotes consecutives. El partit ja no tenia transcendència i és que la derrota del Balomanó Leganés, instants abans que comencés l'encontre, ja donava matemàticament a les Roqueroles la permanència a la divisió de plata. Les de Jordi Rubí van sortir molt endollades durant els primers minuts de l'enfrontament, amb una defensa molt agressiva i molta efectivitat en atac, fet que els hi va permetre arribar al descans amb un còmode 15-11 al marcador. A la represa, la dinàmica va canviar i és que les visitants es van aprofitar del relaxament de les Roqueroles per remuntar i posar-se per davant al marcador. Tot i això, però, el segon temps va acabar estant marcat per la igualtat entre els dos conjunts, que s'acabaria reflexant amb el 28-28 final. Amb aquest empat, doncs, les de Jordi Rubí continuen a la 8a posició, això sí, amb la permanència ja assegurada. El tècnic i la capitana de l'equip Roquerol es van mostrar molt satisfets després del partit. Ha sigut dura, bueno, més o menys era el que ens esperàvem. Res a veure amb la temporada passada, bueno, molt més fortes en defensa, l'atac molt més dur, molt més consistent i bueno, tota la temporada ha sigut molt dura. També ens han acompanyat moltes lesions, però bueno, ho hem aconseguit i això és el que compta. Aviam, la temporada ha sigut molt dura. Ha sigut molt dura pel fet de que, bueno, érem un equip molt jove per la categoria i ens enfrontàvem en equips que, bueno, que déu-n'hi-do el seu nivell. A poc a poc hem anat agafant el saber estar dins de la categoria i la veritat és que, bueno, que al final, tot i patint, han sigut partits per disfrutar i encara que els paties i podies perdre, eren partits que podies acabar disfrutant. La nostra feina era intentar salvar-nos, que era salvar-nos el més aviat possible. ¿Vale? Tot i així, a pesar de les baixes que s'han tingut i de més, hem sabut mantindre el bloc. I a partir d'ahir, doncs, bueno, hem mantingut l'objectiu, que era salvar-nos, i ara ens queda un partit, doncs, bueno, per anar a disfrutar. A falta d'un partit per acabar la competició, el que disputaran el dissabte que ve a Eivissa contra l'handbol Puig d'en Valls, el Felmer Balomanó la Roca ja ha complert el seu gran objectiu de la temporada, mantenir-se a la divisió de plata de l'handbol femení estatal.